He vingut a la plaça Reial a fer aquestes recaptures. Fa gairebé 2 segles, aquí hi havia el convent dels Caputxins. Amb la desamortització del segle XIX, l'espai es va transformar i l'any 1859 s'inaugurava una plaça destinada a la burgesia barcelonina. L'arquitecte francès Daniel Molina hi va aixecar una de les poques places porticades de la ciutat, un rectangle ordenat i elegant que avui encara conserva alguns tresors. Els 2 fanals de 6 braços són una obra primerenca d'Antoni Gaudí, i la font de les 3 gràcies representa les deesses de l'encant, la creativitat i la fertilitat. Als anys 70 i 80 la plaça va viure una etapa de decadència. A poc va recuperar vitalitat i avui és un dels indrets més concorreguts de Barcelona. I sota els porxos de la plaça Reial, l'any 1960 va néixer un local que marcaria per sempre la història del jazz a Barcelona, el Jamboree. Al proper vídeo d'aquesta col·laboració explorarem la història d'aquest local emblemàtic, punt de trobada d'artistes, intel·lectuals i músics d'arreu del món.